Ara, a continuació, em correspon, com a degà de la facultat, adreçar-vos unes paraules breus i explicar-vos el significat del record institucional que se us lliurarà d'aquí a poc. Permetreu llavors als assistents que m'adreci particularment als nostres estudiants, protagonistes d'aquest acte de graduació. El vostre pas per la nostra facultat s'ha vist marcat per una pandèmia que encara no hem superat del tot. Pandèmia que, a més d'haver deixat un rastre de víctimes entre els nostres familiars, amics, coneguts i conciutadans, ha posat en evidència les febleses de la nostra societat a molts nivells. Aquestes febleses i el caràcter inicialment inesperat d'una realitat com la que hem anat vivint al llarg de més de 2 anys mostra com cada cop més el nostre món canvia a gran velocitat, tant que sovint ens adonem que no tenim les eines per poder donar resposta a les necessitats personals i socials que sorgeixen a cada moment. Durant molts segles, els estudis universitaris pretenien donar uns coneixements bàsics i inamovibles com a base per l'exercici d'una determinada professió. Les últimes dècades, però, han demostrat que aquest propòsit era il·lusori i que el que és realment important és poder donar als fruits professionals del món social les eines i competències per tal que puguin interpretar la realitat canviant de forma encertada de cara a generar les solucions més adients per a aquells que afronten múltiples necessitats i es troben en risc d'exclusió. Considerant tot això, vam pensar que un bon record del vostre pas per les nostres aules seria la pintura de la biblioteca de la nostra facultat, realitzada pel senyor Antoni Morell i Mestres, arquitecte, escriptor i aquarel·lista. Aquesta aquarel·la, una còpia de la qual us lliurarem d'aquí a poc, vol fer memòria dels llibres i textos virtuals o en paper que us han acompanyat al llarg d'aquesta etapa de la vostra formació i de l'espai que els acull, que ha permès que hi compartíssiu hores de reflexió, companyonia, aprenentatge, aprofundiment i fins i tot, com hem vist al vídeo, algunes hores de son. Els llibres i textos que heu treballat al llarg dels vostres estudis no només us han servit per recollir la informació necessària per realitzar els treballs i els exàmens. Sense adonar-vos, us han ensenyat a escoltar veus plurals d'avui i de fa segles. Us han permès comprendre realitats que potser no heu pogut encarnar personalment i us han ensenyat que els arguments no són importants només per la seva validesa, sinó per la seva capacitat d'endinsar-nos en la complexitat d'un món intricat però fascinant. Donades les creixents incerteses que haureu d'afrontar com a professionals de l'àmbit socioeducatiu i d'intervenció social i com a persones cridades a transformar el món, volem que recordeu que les veus que trobeu a les pàgines dels llibres us ajudaran sempre a encarar amb més seguretat els moments d'incertesa i us aportaran llum per avançar en la complexitat del món i de la vida. La saviesa que contenen els llibres no són un objectiu, sinó un mitjà per comprendre la realitat. Així com les professions que heu triat no són un objectiu, sinó un mitjà de cara a construir un món més just. Per això podem dir que cada individu és, d'una manera o altra, com un llibre. Més profund del que aparenta, més savi del que sembla i que mai no el podem jutjar per la portada. Per part dels docents i del personal administratiu i de serveis de la Facultat Pere Tarrés, com per part de tota la Universitat Ramon Llull i de tota la Fundació Pere Tarrés, amb aquest senzill recordatori us volem expressar tot això.
Esperem que cada cop que contempleu aquest recordatori recordeu el misteri enriquidor que amaga tot llibre, tot individu i tots els reptes que haureu d'afrontar amb la vida professional que heu tastat a les nostres aules i a la nostra biblioteca i que ara farà part del vostre present i del vostre futur. Gràcies per la vostra confiança i enhorabona per la fita assolida.